Tercer mes consecutiu en què l'atur ha pujat a la comarca del Pla de l'Estany. En aquest cas, es tracta d'un petit repunt del 0,39% que situa el nombre de persones sense feina en les 1.036 a finals d'abril, segons les dades de l'Observatori del Treball de la Generalitat. En tot cas, la xifra segueix molt per sota de la que hi havia fa un any. Concretament, és un 24,1% inferior. A més, malgrat l'increment de l'atur, durant l'abril s'ha registrat una baixada del 3,5% de demandants d'ocupació, que ara són 1.403 a la comarca. A nivell de gènere, el comportament del mercat de treball ha estat oposat durant els darrers 30 dies, ja que mentre la desocupació ha seguit creixent entre els homes, on ho ha fet en un 2,8%, l'abril ha portat un retrocés de quasi l'1,6% de l'atur entre les dones del Pla de l'Estany. Per edats, la tendència a la baixa ha estat pràcticament en totes les franges fins als 39 anys i, en canvi, els números vermells han estat majoritaris en la resta. On més s'incrementa el nombre de persones sense feina és entre els joves de 20 a 24 anys, on ho fan un 15%, passant de 59 a 68 aturats en un mes. A l'altra cara de la moneda hi ha la franja de 35 a 39 anys, on al març hi havia 109 persones desocupades i l'abril s'ha tancat amb 103. L'agricultura i la indústria són els dos sectors econòmics de la comarca on l'abril ha portat un augment de l'atur. Per la seva banda, la construcció i els serveis presenten números verds, això sí, amb una reducció més discreta. De fet, el moviment més significatiu el registra la indústria, passant de 153 a 160 desocupats. Quan els municipis Banyoles i Serinyà han estat els que han arrossegat la comarca als números vermells, la capital registra 13 nous aturats, el que suposa un increment de l'1,9%, passant de nou de la franja de les 700 persones sense feina. A Serinyà hi ha 7 nous aturats, que degut a la seva població fa que la crescuda percentual sigui del 21,9%. En contraposició, Cornellà del Terri i Vilademuls han tingut un bon abril a nivell d'ocupació, ja que han reduït en 6 persones el nombre d'aturats.